Esta setmana tot a punt s'infiltra en el CLEC Fashion Festival de la ciutat de València. Per què? Per descobrir el món de la moda. Avui en dia les tendències van molt ràpid. El que era modern ara és retro i torna a ser modern precisament perquè és retro. ¿Tú ves en la desfilada? Es bastante, no sé, es la primera vez que vengo y ¿Per qui apostes? Qui creus que guanyarà? pues la verdad es que no lo sé. Me pensaré. Tenemos también una marca de ropa. No me importa. Nuestra marca de ropa se llama... La repetim para que quede claro. Correcto. En Instagram somos @ Que són molt malos, segur que han posat un pitit ara per a que no... Pues no me jodas, no me jodas. No me jodas. Que em fa molta gràcia el desfile de moda y tú en la camisa del Atleti de Madrid. ¿Eso qué es? Sí, me gusta mucho el Atleti. Mi camiseta favorita. El coixí que te s'apega. Soc jo el diumenge de matí. Os voy a decir algunas tendencias que hay ahora de moda y me decís si bluff o a tope. La riñonera, A tope. Sí. el xandall. A tope, també. T'agrada tot, eh? La xancla està tornant molt. La xancla en calcetí. Que el calcetí blanc sempre ha estat com denostat per la moda, perquè això, el calcetí blanc és com satanàs. Que te sabeu el calcetí blanc? No sé, a mi m'agrada molt. Ah, molt bé. La gorra de caixa rural. No. Ni idea. Tu creus que n'hi ha prendes de roba associades a ideologies polítiques? Per exemple, el xupetí, el fatxaleco, que es diu ara, que pareix que s'ha associat molt a la dreta, o la palestina, que podria ser d'esquerres. Tu veus això? Sí que penso que n'hi ha un poc de tendència cap al tratge en la dreta. Ara, com estàs dient-me això? Yo creo que cada uno tiene su estilo y que libremente cada uno se pone lo que le apetece y no creo que las cosas sean de derechas ni de izquierdas. Molt bé, ciutadans, com sempre conciliant. en pinya, eh? Sempre en en pinya. pinya. Que us agrada. I el xupetí? Es pot portar xupetí, fatxaleco i ser d'esquerres? Sí, però és diferent, sol ser diferent del xupetí, més modernet, no? Claro. Nosaltres tenim una palestina, te la podries? Sí, ¿cómo es la Palestina? Mira, Molt bé, molt bonic, molt bonic. queda bé. Queda bé. Nosaltres tenim uno, tu te'l posaries. Claro, però me lleve l'americana, no? Llévatela. És còmode, no? Tens ara que t'apetís més lluitar per la unitat d'Espanya? O... Jo me'l ficaria un poquet més ajustadet.